Molt bona tarda, bon vespre a tothom, els que esteu en aquesta casa de la catalanitat aquí a Perpinyà. Gràcies per deixar-m'hi ser a través de la pantalla. Vaig tenir l'honor o el plaer de poder tenir aquí a Brussel·les, a l'Església de la Peguinage, aquesta exposició que avui s'inaugura a Perpinyà, aquesta gran i magnífica exposició de com de les urnes, d'allò que és el símbol més potent que pot tenir la democràcia, a continuació en podem fer art. Aquestes urnes que van colpejar, que ens van segrestar, que volien arrebatar-nos i que, malgrat tot, amb la defensa de tots i tothom, vàrem aconseguir celebrar l'1 d'octubre de l'any passat una gran victòria per la democràcia, per la llibertat i pels drets civils i pels drets humans de tots plegats. Per tant, que ara pugueu gaudir d'aquestes 55 obres d'art, per mi és un motiu de gran satisfacció, ho haig de dir clarament. Agraeixo i felicito moltíssim la feina de l'entitat organitzadora, del Comitè de Solidaritat Catalana i les persones que hi han col·laborat, els comissaris, artistes, dissenyadors, tothom que ha col·laborat en una fantàstica exposició de forma desinteressada i amb un catàleg exquisit, exquisidament publicat, que espero que tots vosaltres us vulgueu emportar a casa perquè val molt la pena el catàleg de l'exposició. Una forta abraçada i fins ben aviat.